Ens adreçarà unes paraules el senyor Robert Bonet, president d'H2O, gais, lesbianes, bisexuals i transexuals del Camp de Tarragona, en representació del col·lectiu de lesbianes, gais i homes i dones bisexuals i transexuals. Molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, senyores i senyors, avui, Dia Internacional de les Víctimes de l'Holocaust, recordem tots els milions de persones que van morir a les cambres de gas i als camps de concentració víctimes del feixisme, la intolerància i el menyspreu. Aquest any, a més, recordem especialment les víctimes del nazisme més joves, el més d'1 milió de nens assassinats, la majoria a les cambres de gas o per simple manca de menjar. També aquells nens utilitzats en monstruosos experiments mèdics. En aquesta mateixa tribuna, els meus companys Santos Fèlix l'any passat i Elisabet Vendrell fa 2 anys ja us van parlar dels centenars de milers de persones homosexuals i transexuals assassinades pels nazis. I vull recordar que moltes d'elles van morir en mans de personatges que es van dedicar a utilitzar-los també en experiments suposadament mèdics. Molts d'aquests experiments consistien en la simple castració amb l'objectiu d'eliminar l'impuls homosexual, és a dir, amb l'objectiu de curar, i permeteu-me que entrecomilli aquesta paraula, la persona homosexual. Potser el cas més espectacular va ser el del doctor Bernet, que pretenia revertir l'homosexualitat amb una glàndula patentada per ell mateix. Amb el recolzament del propi Himmler, va realitzar experiments amb homosexuals del camp de concentració de Buchenwald que, com podeu imaginar, van tenir resultats funestos. Tot això passava a la primera meitat del segle XX. Ara, a principis del 2012, sentim parlar de les barbaritats comeses en els camps de concentració nazis i ens semblen un malson llunyà, bàrbar, sàdic i cruel. Sabem que a molts racons del planeta encara es persegueix a les persones homosexuals i transexuals. Però aquí, al món occidental, i especialment a la vella Europa, hi ha la sensació de que per fi se'ns respecta. Ara bé, si revisem la premsa més propera, sovint se'ns tornen a posar els pèls de punta. Ens preocupa veure que a algunes escoles els nens o les nenes homosexuals són vexats pels seus companys sense que el professorat faci res per educar-los al respecte en la diversitat. I encara ens preocupa més veure que alguns psiquiatres pretenguin curar, un cop més entrecomillem, aquesta suposada malaltia anomenada homosexualitat a clíniques especialitzades. I sobretot que polítics del nostre país aplaudeixin l'existència d'aquestes clíniques. No hi ha manera de que aprenguem del nostre propi passat? Quantes persones més hauran de patir el rebuig i la incomprensió fins que l'homofòbia desapareixi definitivament de la nostra societat? Els límits de l'Holocaust i el nazisme els tenim clars, però tenim igual de clar quin és el límit del respecte cap a la persona diferent a nosaltres? El nazisme forma part del nostre passat, però que la intolerància i el menyspreu formin part del nostre futur només depèn de nosaltres. Moltes gràcies. Recollim també la veu de les persones amb discapacitat. En representació d'aquest col·lectiu parla el senyor Víctor López,